Hola, anem a fer la següent pràctica, que seria imatges lliscants i àrees permanents. Aprofitem la pràctica anterior. Aquí tenim el nostre PLC, la nostra HMI, i li donem com a títol Sliding Image and Permanent Area i ho guardem amb aquest nom. A continuació anirem i veurem que la nostra pantalla Scream One ja tenia fet aquest model de pantalla. El que farem ara serà anar a Slide in Screen i agafarem Slide in Screen Button. Piquem damunt, se s'obrirà aquesta àrea i això d'aquí ho hem afegit. O sigui, això ho podem treure i ens quedaria aquesta imatge. La manera d'afegir és simplement activar l'slide i anar afegint el que creiem convenient. Que volem posar un rellotge, ho posem. Que volem posar un slide, ho posem. Li donem el tamany adequat perquè si no està dintre de la zona de la nostra finestra, després no es visualitzarà. Que volem posar un logotip d'empresa, ho posem. Cap problema. Entrem dintre de les seves propietats i posem el logotip, apliquem, que es visualitzi, que volem que l'slide sigui un slide una mica més modern, ho activem, aquí està, molt bé, que volem que el rellotge canvi d'aparença, també ho podem canviar, d'acord? I d'aquesta manera podríem, diguéssim, activar a aquesta imatge lliscant. Configuració d'aquesta imatge lliscant. Anem a general. Molt bé, perdona, heu de situar-vos damunt de la zona de treball. Llavors anem a general, dintre de propietats, general i ha d'estar activada. Una vegada fet això, si jo vaig a simular, ja podré veure, vale, que apareix aquesta imatge lliscant. D'acord? I això està operatiu, totalment operatiu. Ok? Si volem que sempre apareixi la pestanya, entrem dintre de la imatge lliscant i aquí en Halle, Always Show Halle, que es mostri sempre. Una altra cosa que falta per veure és la security. La security ha d'estar sempre al box activat. Vale? S'ha d'activar el box. Llavors aquí tornem a posar, simulem. I llavors aquí tenim que torna a estar operatiu, però ara aquesta pestanya no desapareixerà, sempre estarà. Per tant, es pot configurar d'una manera o d'una altra. A continuació anem a veure el següent. Primer, anem aquí a Templates. Anem a Templates. OK. I això d'aquí ho baixarem, que ja ho teníem fet, una pràctica anterior. I ara anem a afegir el que seria una àrea permanent. L'àrea permanent hem d'anar aquí, Permanent Àrea. I l'àrea permanent, si punxem damunt d'ell, veurem que s'apareix aquesta pantalla i a les seves propietats, a general, li hem de dir quina alçada volem tenir en aquesta àrea permanent. Per exemple, 50. Li donem i tenim aquesta àrea reservada perquè a totes les pantalles, a totes les screens, ja quedi una àrea fixada. Aquí la tenim, a Screen 2. Aquí la tenim. I Screen 3, aquí la tenim. Per tant, és una àrea permanent, fixada, reservada per a aquestes pantalles, que sempre serà comú a totes les pantalles. Per tant, el que podem fer és anar a Template i, per exemple, aquí podem agafar aquest camp d'entrada-sortida, el podem copiar, Control-C, anem a Permanent Àrea, podem anar per aquí o per
les finestres que tenim aquí sota també. I ara enganxarem aquí aquest camp d'entrada i sortida a l'àrea permanent. Ojo, hem d'anar ajustant que ens quedi dintre, perquè si no, després no es veu en el simulador. I ara, per exemple, anem al template i suprimim aquesta banda d'aquí. Què aconseguim amb això? Que aquest camp d'entrada i sortida estigui sempre en el mateix, la zona aquesta reservada, aquesta àrea reservada. Anem a fer la simulació i ara podrem veure a la simulació que tenim una àrea reservada, que és aquesta, i encara que anem a la pantalla 2, aquesta àrea reservada continuarà estant aquí i a la pantalla 3 també. No hem perdut la imatge lliscant, aquesta la tenim, ni hem perdut la nostra àrea permanent. Això ens pot servir per crear-nos una plantilla o un format a nivell d'empresa que sempre tingui una zona determinada reservada. Res més, aquesta seria la següent pràctica i ens veiem fins la propera. Goodbye!